No us ha passat mai que teniu vídeos a la galeria i són molt llargs i només voleu un tros d'aquell vídeo? Doncs nosaltres t'ensenyarem com podeu retallar aquests vídeos. Primer de tot, entrem a la galeria del nostre mòbil i un cop estem allà hem d'escollir quin vídeo volem editar. En aquest cas, escollirem aquest i un cop el cliquem, aquí baix ens apareix una barra d'eines i hem d'escollir les tisores. Cliquem a les tisores i ens apareixerà una barra de color groc aquí sota. Aquesta, si fem lliscar el dit cap a la dreta o des del final cap a l'esquerra, podrem reduir el vídeo i quedar-nos amb aquella part que volem quedar-nos. I per últim, si mai voleu modificar la velocitat del vídeo, simplement amb aquesta icona d'aquí fem clic i aquí tenim les velocitats en les quals volem que vagi el nostre vídeo. Simplement fent un clic, la nostra velocitat es modificarà. I un cop ho tenim, simplement li donem a desar i ja tindreu a la galeria el vídeo retallat i amb la part que volíeu.